Ens hem desplaçat fins les pistes esportives de l'escola Ignasi Iglesias al districte de Sant Andreu, on s'estan disputant un dels encontres amistosos previs a l'inici de la segona fase de Lliga Regular del CEP. En aquest cas, s'enfronten els equips de Fabra i Coats i el Montsant en la modalitat de futbol 5. Jornades prèvies o fase 0, on els equips de manera opcional es posen a prova i van agafant ritme per iniciar la competició de manera presencial el pròxim cap de setmana 16 i 17 d'abril. Un total de 1.250 equips de les 7 disciplines que componen els esports d'equip del CEP, és a dir, futbol 5, 7, 11, handbol, voleibol, bàsquet i hoquei patins, ja estan inscrits per disputar la competició del CEP, que enguany es realitzarà amb grups de 10 equips a una volta, és a dir, en 9 partits. Molta sort a totes les entitats que ja estan inscrites. L'esport escolar és segur, sa i necessari.